Uh, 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 Tu no estàs aquí, al meu costat, jo et necessito totes aquestes nits, estic deprimit i ho veig tot gris, és més difícil sense tu a prop, jo sento que et porto al fons del meu cor, el record és fort, tot és tens, miro al sostre pensant en el teu rostre, obro els ulls, a mitja nit però no, només era un somni que estava amb tu i jo, m'estaves parlant i mirant amb una radiant mirada però ara no hi ets, jo no sé què fer. Penso en tu, en el color dels teus ulls, sento que et vull fer bullir, et vull embotellar perquè siguis sempre meva, necessito acariciar-te, abraçar-me, acostar-me a tu, caure entre els teus braços entre dies d'hivern calorosos, haig de provar els teus dolços llavis en una nit feliç i veure com vens cap a mi en moments que mai seran olvid, però ara estic que no estic perquè tu vas fer que jo estigués magnífic, na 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 na. Sí, tu que vas fer que oblides totes les penúries i a tots els que m'heu acollat. Rapping Say, un petó per tot el món.